La veritat és que després de donar-li voltes i considerant-me personalment un pacient expert informàtic, programador, operador, analista, m'he bellugat en el món de la tecnologia i en el món de les persones. Tot allò que té a veure amb la innovació. Com aconseguir que don Fernando Roquer passi de tenir 2 pantalles amb un sistema informàtic a tenir 5 sistemes informàtics i 100 i pico de pantalles e impressores als seus voltants. És un tema d'actitud, creure, confiança, animar, engrescar, il·lusionar, ser optimista. Hem fet unes reflexions, dèiem, en el món hospitalari i hem agafat un hospital de referència, el Trueta, un hospital de referència, Sant Pau a Barcelona, un hospital comarcal, Palamós, i una clínica de barri, Santa Maria Magdalena, en el barri de Gràcia. I amb tot això, i amb l'experiència que ens ha anat aportant, haver tingut 4 pneumotòrax